bona vesprada, salutacions des del trinquet Salvador Segols de Vila-real. Benvinguts a la pilota valenciana a través de PUB Media. Benvinguts a la final de la 12a edició del trofeu Diputació de Castelló d'Escala i Corda. S'enfronten pel títol de rest José Salvador i davant Nacho, que juguen representant de l'Ajuntament de Traiguera, vestiran de blau, contra Marc, que jugarà darrere, i Jesús de Mitger, que representen a l'Ajuntament de Vistabella del Maestrat. Com sempre, en els comentaris m'acompanya Alfredo Hernando. Freddy, Freddy, benvingut. Molt bé, així estem. Estem davant d'una nova final, altra vegada amb joves jugadors en la part de darrere, en este cas José Salvador i Marc, i de mitgers a dos veterans, però encara molt joves, com són Nacho i Jesús. Pues sí, la partida ahí, bueno, n'hi ha que veure, i estem disfrutant de veure gent jove que està fent-ho superbé, arribant a finals, i bueno, això és de... la pilota està sana, està i té molt de futur. Tenim el recanvi assegurat, el recanvi, i hi ha la realitat d'aixòs joves que venen per darrere arribant a finals. Mari Carmen Montes, a peu de canxa, benvinguda. Molt bona vesprada, companys. Mari Carmen, primer que res, quina ha estat la trajectòria en semifinals de les dues parelles? En la primera semifinal, que es va celebrar el dimarts al Trio Pena de Massamagrell, van guanyar Marc i Jesús per 60-45 a la parella formada per Pere Roseón i per Pere. I en la semifinal, que es va jugar a si mateix a Vila-real el dimecres, va guanyar José Salvador i Nacho a Puigol segon i Guillermo per idèntic resultat, 60-45. Pel que fa al material, a les pilotes que s'usaran en la partida? Ens han comentat que tenim una pilota nova d'Àlvarez de Carcaixent i la resta són 5 pilotes seminoves, també del mateix artesà. De seguida veurem la reballada, perquè qui guanya, ahí veiem precisament el basquet amb les pilotes, una nova, com apuntava Mari Carmen, i 5 seminoves. La nova la trau aquell equip que està al dau, com és potestat. Ahí veuen a Nacho, el jugador de Beniparrell. Anem a conèixer millor els quatre protagonistes d'esta final. Marc Jimeno, pilotari de Montserrat, 25 anys, campió l'any passat d'esta Diputació de Castelló i també l'any 2017. Acompanyat per Jesús, 34 anys, campió de la Lliga el 2003, el 13 i el 18, i la setmana passada, en la partida que vam poder veure, campió del trofeu Generalitat Valenciana, per tant, arribant a moltes finals, el de Silla. José Salvador, 22 anys, el més jove de la partida, pilotari de Quart de les Valls, un dels valors que apuntàvem en la nòmina de l'Escala i Corda, acompanyat de Nacho, 31 anys, el pilotari de Beniparrell, també amb un gran currículum, campió de la Lliga el 10 i el 19, d'este Diputació de Castelló l'any 2016 i subcampió l'any passat. I aquestes són les mesures, Freddy, del trinquet, 57 metres de llargària per 8 d'amplària, un trinquet més bé estret. Sí, estret, a més, unes grans muralles, com podem veure al llarg de la partida, i molts jugadors, un trinquet que se fan partides molt igualades i molts jugadors. Recorden que en l'Escala i Corda anem a 60 en el marcador de jocs. Els jocs en la pilota valenciana es compten de 5 en 5 i arrenquem de 15 iguals. Sí, ahir veiem els jugadors de la primera partida que han jugat a la final de juvenils des de campionat, també. I, bueno, Adrián II de Museros, Morret de Massamagrell i Álvaro de Vila-real han guanyat 60-55 a Diego de Onda i Guillem Palau d'Alxinet. Ahir es feria també Castells, també com a feridor de l'equip roig. Una partida molt igualada, la que s'ha viscut just abans d'esta final que podrem presenciar. Recorden que poden participar amb nosaltres, poden comentar, preguntar, allò que vulguin, enviar-nos imatges, veient la partida, el que consideren oportú, a través de Twitter, amb l'etiqueta Pilota a Punt. I a més, avui volem convocar-los a que, si els avellix, ens envien expressions, paraules pròpies de la llengua, de la pilota valenciana, de l'argot de la pilota valenciana, que bé, coneguen o que surten especialment a la seva comarca. I el primer que vaig a fer és preguntar als nostres companys per aquestes expressions. Mari Carmen, comença per tu. Quina és l'expressió amb la que tu obris el foc? Vinga, jo diré el que ja juga. Hem d'aprofitar al màxim el que tenim per aconseguir el nostre objectiu. El que ja juga és un bon exemple, com molts, i també hi ha literatura
a este respecte. Hi ha llibres publicats d'aquelles frases de la pilota valenciana que passen, no, a la parla, també com pilota en calà, no, com que ja s'ha acabat i no pots fer res més. Freddy, en el teu cas... Bueno, jo diria jugador de bot, pagador de butxaca. No? Bueno, n'hi ha que dir que la pilota a l'aire no enganya mai i quan la deixes botar i toca parets pot fer qualsevol cosa. El nostre company Guillem Sánchez, que està a les estadístiques, com saben, ell ens ha dit tindre el cor partit en 8 gallons. Una expressió molt poètica en referència a la mateixa pilota, no? A com està conformada, mentre veiem ahir els juvenils que han participat en la partida d'abans. Pel que fa a mi, doncs, diré una, més que una expressió, en este cas una paraula, com és aponentat, no? Referint-se a aquell jugador que té poca sang, que també és una altra manera de dir-ho, no? Un jugador aponentat o que en algun moment de la partida, pues, no estiga al màxim. Ahí veiem també a Miguelín, que juntament amb Castells serà el feridor en la final. Això sí, depenent de la reballada, veurem si l'equip que guanya tria feridor o bé si tria anar al dau o al rest. Ahí està Miguelín. Per cert, la setmana passada, Freddy, en la final trofeu president de la Generalitat amb Miguelín i Oltra, va haver molts problemes en la ferida, però jo crec que és just posar-ho en context perquè les dificultats del trinquet de Castelló de Rugat per a l'escala i corda, tenint en compte que el dau és menut i que l'escala presenta imperfeccions, dificulten moltíssim el treball dels feridors. Sí, bueno, estem parlant dels dos millors feridors que tenen la nòmina professional i, bueno, se van veure molts problemes per a col·locar-la dins, per la qual cosa, pues, bueno, estan justificades les faltes. Donant uns trofeus. Ese es Manolo Martín, és delegat de la Fundació en Castelló, i bueno, així el mamàter, el tinguer de Vila-real, es dedica a l'organització dels events. Un trinquet que porta Mesquita, la Mesquita tres vegades campió de la Lliga Bancaixa, del circuit Bancaixa. Veiem en Antoniet d'Almassora. El gran Antoniet d'Almassora, jugador de primera línia. En aquest cas, el trofeu per als vencedors d'aquesta partida de juvenils que ha acabat amb 60-55 a favor dels blaus. Trobar aquí jo potentíssim, el d'Antoni d'Almassora. Ja hi ho veiem. Aprofitem, abans que arrenqui la final, Mari Carmen Perà, recordar que tenim altres campionats en marxa. Ja hem comentat durant aquestes setmanes, insistim en el fet que hi ha molts trofeus, molts tornejos, perquè s'han hagut de recuperar els que no s'han jugat a causa del confinament. I a banda del principal, com és la Lliga, doncs tots aquells tornejos, com és este trofeu Diputació, la setmana passada el trofeu president de la Generalitat, i ara recentment ja s'han presentat la Copa Diputació de València en les modalitats d'escala i corda i raspall. Si et sembla, Mari Carmen, anomenem primer les d'escala i corda i així ens fem una idea ja d'aixa formació d'equips per a este campionat. Sí, ha sigut esta setmana quan s'ha fet públic tota la informació respecte d'aquest campionat de la Copa Diputació de València Caixa Popular, i tenim per a la modalitat d'escala i corda els següents equips. Per la Pobla de Vallbona jugaran Puigol segon i Guillermo, representaran a Benidorm Pere Roc segon i Pere. Els encarregats de representar al Musafe seran de la Vega i Santi. Genovés segon i Nacho jugaran per Murla, Solo tercer i Jesús per Vila-real, Marc i Tomàs segon jugaran per Montserrat, José Salvador i Javi jugaran per Pedreguer Mas i Mas, i per últim, Giner i Fèlix jugaran per l'equip de Dénia. Ahir veiem els equips que conformaran aquesta Diputació, Freddy. Tenim els millors en combinacions, no, de parelles per tractar de buscar el màxim equilibri, també tenint en compte el moment de forma de cada un dels jugadors. Sí, de les canxes també, on se juga. Hi ha jugadors que, bueno, que rendixen molt més en unes canxes que en uns altres. Veurem també, en este cas així, en Vila-real, és un trinquet que tenen més tocat els jugadors que altres, però, bueno, que la majoria coneixen. No sé si creus que pot influir el fet que, per exemple, la semifinal José Salvador i Nacho jugaren així este trinquet, perquè ho tenen més recent contra Puigol segon i Guillermo. Van guanyar 60-45, per tant,
el tenen d'esta setmana mateix. Bueno, és que José Salvador, com comentàvem, aquest trinquet és el que més suga, el que més li va també, i així està realitzant unes partides extraordinàries. De fet, en esta semifinal que comentes, pues va a jugar a gran nivell, no? Ahí ve Mari Carmen, ja els jugadors de la final rebent aquestes plaques commemoratives d'esta 12a edició del Trofeu Diputació de Castelló d'Escala i Corda. Sí, han vingut representants dels diferents ajuntaments que han fet part d'aquest campionat. Veiem moltíssim públic, tots amb la mascareta, això sí, per a presenciar una final. I estàveu comentat abans el factor canxa, tant José Salvador com Marc juguen molt a gust a aquest trinquet, així que jo pense que va estar molt igualat. Mira, aprofite, Mari Carmen, ara que me l'has posat votant, no? Ja també podies ser una altra expressió, me l'has deixat votant. Era que tinguis la teva travessa. Mira, vaig a dir 60-55 per a José Salvador i Nacho. Mari Carmen, 60-55 per a José Salvador. Freddy? Ah, doncs jo també aniré a José Salvador, 60-50. 60-50, José Salvador. I el nostre company Guillem, la travessa, ara de seguida ens la dirà. Jo, com sempre, no és per portar-vos la contrària, però vaig a dir 60-50 Marc Jesús. I, òbviament, que convidem als nostres espectadors a través de Twitter, amb l'etiqueta Pilota Punt, que també ens envien les travesses i així poder compartir amb nosaltres quina és l'opinió, en aquest cas, de la càtedra que està a casa. Hi està el president de la Fundació de Pilota Valenciana, Josep Maria Catalunya, donant-li esta placa a Jesús, que dos caps de setmana, dos finals. Sí, Jesús, estan... Tots els quatre jugadors estan en un gran moment. Jesús, igual que Nacho, els dos punters estan ratllant a gran altura. I en un trinquet tan jugador com este, sobre el paper, que sempre serà aixina, anem a presenciar, tenim una molt bona partida. Un trofeu que començava el 15 d'agost, que acaba avui amb esta final. Hem tingut ocasió, poc abans que es queden a la canxa els jugadors, de poder saludar-los en els vestidors. I els comentava Freddy el que hem anomenat durant aquestes setmanes de manera recurrent, i és el fet de l'esforç físic que estan portant a cap. No només per les dues partides que estan jugant, sinó per les condicions, la calor, estàvem comentant més. Sí, bueno, no només la calor, que és una època, com comentem, i no ens cansem de dir-ho, que en època de partides de festes, els jugadors juguen més relaxats, doncs han passat a jugar campionats i trofeus que són de molta competitivitat. Moltíssima calor, a més, en un calendari molt ajustat, perquè, clar, hi ha que recuperar totes les partides que en el confinament no se van poder jugar. Sembla que va fer-se la reballada. Allà al voltant de la corda, ja preparant-se. Està el jutge Pastor. Mari Carmen. Sí, ja tenim així els quatre jugadors preparats. Blau. On aneu? Blau o el resto? Anem al Blau. Al Blau van els blaus i els rojos al resto. Podem escoltar clarament a través del micròfon de Mari Carmen Montes. El Dau van els blaus, que han guanyat la reballada i han triat començar pegant el resto de rojos. Una de les coses que comentava en Freddy, o que m'han comentat, és com canvia també el fet d'entrenar. El jugar partides amb tanta intensitat de campionat, dos a la setmana, fa que a l'hora d'entrenar hagi de ser molt més suau per a que el cos pugui recuperar. Home, clar, el que has de fer més és recuperar el cansament que tens al llarg de les partides, tant a nivell general com muscularment. Depèn cada jugador de les seues pegades, no? Entonces, bueno, estan molt pendents. La veritat és que, bueno, n'hi ha que dir que no tenen vacances en absolut enguany, però, bueno, ja les aniran tenint a l'ollar de l'any. Ens arriben les primeres travesses. Capità Monzó, 60-40 a favor de Rojos. El nostre company Guillem, que ens faltava la seva travessa, 60-45 a favor, en este cas, de José Salvador i Nacho, dels blaus. La colla de pilotaires del Gemesí ens pregunta a través de Twitter si preferim, i va per als tres, Mari Carmen, Freddy, i també en este cas per a mi, si preferim pilota a parelles, a trios, què ens agrada més? No sé, Freddy, tu si tens alguna preferència per parelles o trios.
Bueno, a mi la partida en trios, la veritat és molt passadora i molt xula, eh? Però bueno, també de parelles es tenen que manejar, molt les cames. Depèn de jugador. A mi de les dues maneres m'agrada. No me banye en aquesta ocasió. Al final, si és una bona partida, no? Tant t'importa sí. Com a parelles com a trios, encara que òbviament canvia el sentit del joc, perquè trios ocupen més espais, la posició en la canxa és diferent, sí, etcètera. I depèn del trinquet, també. Estem parlant de que ara estem en un trinquet de 8 metres d'amplària, no? N'hi ha trinquet que té 10, amb la qual cosa, pues, bueno, una parella en aquest trinquet pot agafar molt més de terreny i de xoc que en un trinquet com el de Pelayo, que se'n va a més de 10. Javier Sendra ens envia una frase que diuen a la seva comarca, no ens especifica on, a veure si ens ho pot aclarir en algun altre tuit, i diu, qui juga d'esquerreta paga de butxaqueta. Això sembla a la teua, Freddy, però d'una altra varietat de la que has dit tu. Sí, sí, hi ha que ser pràctic. Jugador de bot, pagador de butxaca, en aquest cas la seva és una altra variant. Sí, que la dreta és la més segura, bueno, sempre que sé que un jugador que juga de dreta, no? I sí, no, a vegades... Però bueno, avui en dia, la veritat que els jugadors cada vegada més són més complets. Avui en dia, també les canxes, no? Els trinquets no són com abans, que eren descobert. I avui en dia, pues, són més jugadors més complets. Preparat tot per a encetar esta final de la 12a edició del trofeu Diputació de Castelló d'Escala i Corda. Arranca la partida. El primer dau. Està el rebot allargant, la juga Nacho, pegant la ve a la muralla. Esquerra Marc, avança Nacho amb la baixada. Li ha pegat més malament, li ha passat molt a prop de la corda. Està altra vegada ficant les peus, no pot entrar-li Jesús. Entra Marc, Nacho de moment carregant-se pilotades, la pilota que va al rebot era ben complicat i amb quina facilitat ho ha solucionat Marc. Ara la té més bona per a jugar, encara que s'ha quedat pegat a la paret i no ha pogut col·locar el cos. La para Nacho, entra Jesús, la primera pilotada de Jesús. Venia fortíssima i ha cremat el 15. Sí, no esperen a res. La primera que té Jesús més regular, l'ha pogut entrar i buscar la posició fortíssima per damunt de la corda. Filla de Castells. Jesús, altra vegada, fortíssim contra la muralla. Està en tota la confiança el de Silla. Esquerra per dalt de Marra, però no corre molt. Es queda plantada. Ha entrat Nacho, a veure com baixa. Venia l'efecte, la mà rodada. Tot i això, estava molt atent. Marc Jimeno, d'esquerra, José Salvador. Treu a la canxa el bo de braç per davant. Toca sostre, baixa recta, li queda plantada. Ahí està el bo de braç, buscava fer blaus, la pilota que pega entre el 8 i el 9. Molt bé, que bé. Ha canviat ahir. Sí. Rapidíssim, Marc, perquè ell estava col·locat per a jugar-la de dreta. I a última hora ha girat la pilota per a que ho fera d'esquerra, de Manró. La demana Marc per al bo de braç, pilota pel mig, José Salvador. I s'ha obert una mica la mà, baixa recta, li queda plantada Jesús. Ahir s'encarava la lletgeta de baix. Eixa li ha botat davant a Marc, que ha fet un colp poc ortodoxe. El 15 per als blaus. L'ha caigut vertical, l'ha enganyat i s'ha quedat totalment descol·locat. Li ha botat quasi als peus i així picada cap amunt. A 500. Vint colps. Ja ha durat este últim 15. La pica sobre el 7, el bo de braç de Marc. José Salvador se la deixa perfectament per a aprofitar el rebot que dona la llotgeta de baix. O la llotgeta de les pilotes. Uf, que barbaritat. Quin gol, para de Nacho. Que bonic, desplaçant-se a l'esquerra, que bé s'ha xocat. Que bé li ha corregut la mà buscant la corda i buscant l'esquerra de Jesús. Que bé, perfecte. La pilota anava amb efecte. No pot tornar-la d'esquerra, Marc. Vali 15. Peres blaus. Palmada de Castells està dins. A l'aire, Marc. Nacho. Amb força la pilota que va rodant després de tocar la muralla. Venia
forta i ben col·locada, el 15 i el joc, així que inauguren el marcador 20 per 15 a favor dels blaus. El trinquet, este trinquet té una peculiaritat, sobretot bueno, la gran majoria de trinquets de la plana, i és que el palquet no n'hi ha apenes espai, no és fàcil des del rest de fer esquinces, perquè només n'hi ha una porta i ahí és on se té que clavar la pilota. El palquet apenes és una línia de persones que estan pegades a la paret, amb la qual des del rest no n'hi ha tan fàcil, no és tan fàcil fer el 15, no va ser, per això és més jugador el trinquet d'Auer. Per això també, quan ha guanyat la reballada, l'equip blau no ha dubtat en triar aquesta posició per encetar aquesta final. Ahí veiem precisament la presa del que comentava Freddy. No hi ha lloqueta com a tal. Tan sols aquestes tres cadires per als espectadors i la porta d'accés al recinte. Sí, i només toca paret, s'obri, clavar-la allí és difícil, se pot clavar perfectament, no? Però més fàcil és en altres trinquets. Ahí veiem. Donant de 5 ja a l'escala i provant pilota, 45 és blaus, després d'aixer primer joc amb facilitat, i estan, ahí veiem, tastant la pilota perquè l'han canviada, Freddy. Sí, estem intentant ara dominar el xou que no s'escapi, el xou del dau, i perquè la partida comença igualada, això és un poc la idea. José Salvador pilotejant abans que arrenqui el segon joc i la passa al seu company. I mentrestant, els pilotaris sempre amb la pilota en la mà, en aquest cas Jesús, en la que porten ells en la butxaca. Perquè durant la partida, Freddy, hi ha que tindre sempre aquest sentiment de la pilota en la mà. Els anglesos dirien feeling, no? Tindre el tacte, sentir-lo. Sí, sí, per això sempre els jugadors no paren de tocar pilota, encara que estiguin parats en aquest moment. Li ha entrat ahir entre Palma i Manro. Que bé, que bé. La baixada, Nacho, que jo no sé si l'ha errat una mica, la intenció era no jugar-la ahir. Ha tocat massa paret, bueno, no sé si voldria, suposo que voldria tocar paret, però igual no tanta, eh? Sí que aconsiga, 15 de pacte, perquè ha anat muralla careta, sense opció que arribara Jesús. Ahir la ferida posant en problemes a Marc. En l'esquerra tracta de fer blaus, ho aconsegueix. Ahir està esquena contra paret de José Salvador, entre mà i paret. Que bé. 30 net, entre mà i paret és complicat, Freddy, perquè no saps mai quan la pilota què pot fer. No, i a més anava baixant la pilota molt vertical. Mal ha començat aquest xoc, està intentant trencar aquesta ratxa que està tenint l'equip blau d'eixida i tornant a canviar la pilota. Ahir veiem quan toca paret, el moment que toca, i ahir li tires a cegues, tens que tirar-li... Ahir s'aprecia perfectament com gira el cap i vas per intuïció i és el que pot passar, que no encertes. Han tornat a canviar la pilota, no els ha anat, òbviament, bé. I per això, altra vegada... Sí, canvien pilota. L'han de provar. Cada pilota, ho comentem moltes vegades, són artesanals, tenen un pes similar, òbviament. Sí, uns 46 grams, 47. Depèn si són noves, el ser nova és un poquet més, després va gastant-se i va baixant de pes, i va secant-se més. Però, bueno, comptem uns 46 grams. Però en el matís està la importància, una miqueta més ràpida, una miqueta menys, una miqueta més desgastada, una miqueta menys. Per això també, en el moment que es trau la nova, sol notar-se, ha estat mitja de Miguelín i a l'escala estan donant de 10 ja, bueno, preguntant si volen donar de 10. Ui, toca la corda, eh? Se li escapa, toca corda i la corda en pilota és roïn, així que val net. Dos han pegat de la corda, l'anterior ja també llepa la corda per dalt. No estan tinguent sort tampoc, Marc, d'eixida. I la ferida d'abans de Miguelín, que trenca en el cantó de l'escala, es convertia en falta. L'assegura Miguelín, ja la té dins. Per davant, José Salvador, venia aquesta pilota amb molta potència. 15 i val. Sí, Miguelín ara no li ha ferit tant. Les primeres està ferint-li per davant.
con lo cual està tenint problemes Marc d'eixida, però aquesta que l'ha ferit un poquet més per darrere de rebot, li ha donat temps a Marc a col·locar-se i soltar la primera pilotada. Vol dir que està molt bé per a jugar perquè l'ha eixit a molta velocitat. Es descarrega, pica amb força, altra vegada patint José Salvador, ja pesava, ja hem vist com li s'ha portat el cos de Gairó, el bo de braç, Nacho, i la pilota va a colp, el rebot ahir amb violència Marc, el rebot, sí. Es girava de pressa perquè sabia que ho havia de fer José Salvador, però no ha pogut. Sí, estava ben col·locat, com tu dius, però anava tan forta que quan la pilota estàs fent la posició, la pilota ja t'ha guanyat. És que solten tota la potència. La pilota apenas la pot acompanyar. 30 i Val, tractant de remuntar dins del joc. Alçada per davant, José Salvador, Jesús, pilota pel mig, el bo de braç. Altra vegada Jesús, es fa re Nacho, toca sostre, baixa recta, es queda plantada, a veure ahir el de Silla que fa. I s'ha obert una mica la mà i això li dona l'opció a qui pugui jugar a colp, José Salvador. Li ha pegat just al cantó del primer escaló, però ha eixit bé per a qui poguera tornar-la Marc. Es fa rere, com si fes el dau, trenca i ara no ha tingut sort. Ahir es queda la remuntada en el joc, aprofiten la tercera pilota que tenen per a posar el 25-15 i sumar dos parcials de manera consecutiva. Sí, és un avantatge sempre important, no?, perquè una final com aquesta, que sempre n'hi ha més pressió, anar davant sempre dona molta confiança. Veurem com reacciona l'equip roig, incapaç, de moment de... Tinc molt mala sort, i veient com li pega, estava remuntant del xoc. Està Pastor, un dels homes bons. Donen de 10 als blaus. Ja estaven preguntant durant el joc anterior en veure com està anant la partida. Sí, està la meva setmana, Anna. Jugadora campiona individual, si no recordem mal, d'enguany, de raspall, i que han vist en les finals també per parelles de banquia. Anna Puertes, que va jugar amb la seva germana Noelia Puertes, la final de la Lliga Bankia Elite, va perdre 40-20 davant de Victòria i Mar. Se posaven per tercer any consecutiu en esta lliga. El 15 per a Rojos, que necessiten obrir el marcador de jocs. La recta, buscant la careta. Ara sí que li queda molt a disposició a Marc. Recordem que l'escala, la pilota sempre està en joc, a no ser que digui el contrari l'home bo, que es quede parada. El rebot no pot alçar-lo, Marc, a 500. Que bé, que bé. Així José Salvador domina molt els espais. Ser un trinqui més estret, tens que medir d'una altra manera per a tocar paret, i així la veritat que domina molt bé José Salvador. Aquesta pilota va al Poueta amb l'esquerra, bé cosida, i està per a jugar de bo de braç Nacho, altra vegada posant-la al final, el rebot, ara ha hagut de flexionar, trenca sobre l'escala, l'esperava José Salvador, però en trencar ja es tanca. Sí. És una escala no molt ampla, amb la qual cosa, a l'haver quatre escalons en una escala amb menys dimensions, té més facilitat per a trencar en els cantons. I ja estem comprovant-ho, hi ha hagut diverses. I a menys superfície, està la repetició. Estem en viu, el rebot, pilota que ve per damunt de l'escala. José Salvador se'n va fins al 2. Busca altura per a tractar de llevar-la a Jesús, però no ho ha aconseguit. Que bé, que bé. Pilotada de Nacho, era de més 15, però la tornada a Jesús. Jo crec que Nacho ni s'esperava ja que la tornaren. No, perquè no tenia apenes visibilitat i estava en la careta, en els peus dels espectadors. Ahí estava com li pega, era pilota de 15. Sí, crec que toca careta primer, o sigui que encara més complicada. Val i 15, Rojos,
Ara són els blaus els que estan canviant la pilota, molts canvis de pilota en aquest inici de partida. Sí, sí, estan, no paren de buscar la pilota apropiada que... i en les dues parts, tant els rojos com els blaus. Les travesses continuen donant ara, en aquest cas, de 5 a l'escala, sempre a favor dels blaus, que van davant el marcador. Ferin Castells. També ha trencat. I pel que fa a la ferida, Freddy, veient com Castells fa un col, però com que l'acompanya més, Miguelín és un col més sec, cadascú sempre amb el seu estil. Sí, Castells és el feridor de la plana, de la zona dels trinquers de la plana, mentre que Miguelín, doncs, bueno, ferís en casos dels trinquers, també és més... està més fet a tots. La pilota li ha pegat al tamborí, el rebot ahí, fortíssim, que l'havia tret Marc, Jesús, José Salvador de volea, pilota ahí llarguíssima, creuant tot el trinquet, de Palma Nacho, ahí està el 7, Jesús, la pilota que ve amb molta violència, li ha pegat sobre l'escala, el rebot estava ràpid ahí, José Salvador, per a anar darrere de la pilota, i altra vegada, com si fes el dau, carregant, rebot de Marc, es desplaça Nacho, la pilota que trenca, ahí està Jesús, i ha creuat la corda. Altra pilota pràcticament impossible del pilotari de Silla, però estava molt atent i estava al lloc, per això ha pogut tornar-lo. El rebot, José Salvador, de banda a banda, li pega tamborí de nou, això és aire, va per damunt del cap d'un espectador, està parada. Estan ja els quatre jugadors al 100%. Estan peleant moltíssim, està l'equip roig. Ahí veig, mira, aquí en la pilota, veig en la pilota com que ràpid ha estat ahí, Jesús. Estan intentant recortar distàncies, però l'equip blau no està ficant-li fàcil. Caiguda d'escala des del 9, la primera. Nacho ahí colpejant abans que entrara o que picara sobre muralla, que haguera fet que es complicara de segur. Des del 9, el bo de braç. La pilota botarà molt. I ha vingut fins a la nostra posició. Botava molt, ja ho anunciàvem, i ha botat tant que ha pujat a la galeria, en la qual cosa el 15 és per als blaus, 30 i val. I ara ve una història que ja coneixem, que és trobar la pilota. I és el mateix Freddy el que la replegarà. 23 cols, ahir veiem a Freddy fent de replegar pilotes, que és una de les paraules que hi són recollides en algun glossari del nostre argot de la pilota valenciana, replegar pilotes. Sí, quan era nano, això és la feina que feia jo amb Pelayo i els meus amiguets. Replegaven les pilotes que anaven a la graderia. Les tornàveu? Sí. Que no comentem aquelles pilotes que se'n van a les bosses o que s'amaguen a les butxaques sense voler, sabent que de vegades passen coses estranyes. Havia molt de control allà en aquella època. Estem a dos. Se n'ha escapat a l'equip roig. Dos possibilitats de retallar diferències en el marcador de jocs. Per davant, José Salvador, Jesús descarregant-se. I això no dona opció. Val i... 30. Estan peleant, estan animant-se ara. Necessiten fer aquest xoc. Tercera oportunitat per a ells. Pilota ajustada, és bona. L'he pegat a ell, Pilota anava un poquet... portava un poquet d'efecte cap a dins i ell, quan s'ha girat, l'ha pegat a ell. S'escapa, aquesta tercera pilota de Val. Ara veurem la repetició. Busca allargar-la. Sí, se n'entra i se gira. I li pega el braç, crec. Estava col·locant-se per agarrar aquest rebot. José Salvador. Es fa rere el Jesús. Deixa bota als peus i ve molt forta per a poder tornar-la. Val i 30. Se'n va avant de José Salvador i, clar, quan l'agafa en aquest cas Jesús i el pilla molt avançat i ahir té que recular
té res que volar Nacho i no li dona temps. Tercera pilota de Val. Jesús. La pilota ha quedat esmortida perquè no li havia entrat perfectament a la mà. A l'aire, Salvador. Que bé la tanca. El rebot baixava molt de pressa. Encara l'ha tocada Marc. Però era ben complicada, Freddy. Sí. El Salvador és que la lleva molt bé. Com comentem, controla molt l'espai. I quan la juga sempre, la juga pegada a la paret, llevant la Iversen, la juga volea, i la lleva totalment a... Iversen la tanca totalment a l'esquerra, a Jesús. I el rebot apenas arriba. I s'esvaneix, aquesta tercera opció que tenia l'equip roig d'aconseguir el joc. I ara qui es posa per davant és l'equip blau. Primera oportunitat en este joc per a ells. I opció de posar el 30 per 15. Ha tocat paret. Si l'haguera deixat votar, haguera anat un rebot a l'escala, amb la qual cosa ell pot jugar a l'aire, però també era complicada. Cuina Esquerra, molt bé, Jesús. Carrega Nacho, Jesús, qui la vol llevar i ho aconsegueix al mitjer de l'equip blau. El rebot carrega molt José Salvador quan encara això rebots al cap. Ara se'n va la pilota per damunt de l'escala, haurà de raspar-la pràcticament des de la corda. La juga suau, el bo de braç de Marc. Nacho cobrint posició al seu company, l'assenyala Jesús a Marc. La pilota se'n va per baix la corda. La tenia molt bona, l'errada no forçada. Freddy, en quin moment passem al 30 per 15 marcador de jocs? Sí, sí. Tres jocs d'avantatge, molta tranquil·litat. L'equip blau està jugant molt tranquil, molt bé. I la feina ara és de Marc i Jesús. Tindran que fer el que siga per a controlar aquest joc. Si no, la partida se'ls posarà molt de costera. 9-0-7, el joc més llarg de la partida. Han tingut fins a 3 vals els jugadors de l'equip roig, però el remat a la primera, els blaus han aconseguit tancar el parcial i posar el 30 per 15. Què necessita Freddy? Necessiten d'altres coses la pilota nova que van a treure ara. Sí, que acaben de treure la pilota. Aquesta és la jugada. És el moment, ja no poden esperar més. Tres xocs d'avantatge. Si perguen aquest xoc en 4, passant d'un 35 a 15 en una final, seria complicat. Amb la qual cosa van intentar-ho tot. És el moment de jugar-se la pilota nova. Canvis de pilota i arriba aquest moment en el que estarà la pilota nova. En el primer colp ha d'intentar carregar i fer un bon dau, perquè si no fas un bon... La setmana passada vam veure precisament quan van treure la nova. Dos daus no estaven massa ben fets, bé perquè havien ferit bé, pel que fora. Clar, i la pilota el torna a una velocitat que no la veus. Claro, tenen que fer-la botar. Bueno, el primer problema el té Miguelín, que va ferir en la pilota nova, i són pilotes de molt de bot i se li pot anar fora fàcilment. Una vegada dins, Marc intentarà fer-la botar, però, claro, depèn també, la té que jugar molt a gust, tancar-la, i aquesta pilota té un comportament diferent a les altres ja gastades, no?, tant per l'aire com en el bot. Pilota als peus de Nacho. Molt bé, l'ha fet a la primera, Marc. De moment, la teoria està funcionant bé. Sí. Pilotada de Marc, als peus, per a jugar així botant i pegat, bot i volea, hi ha moltes maneres de dir-li a este colp, pegar només bota. Ui, que bé. Ara el que la baixa fortíssima és Nacho, i Jesús encara ha fet pràcticament un impossible. Sí, perquè anava fortíssima i pilota nova, quan toca piso, va escopir. Es deslitza amb molta velocitat, també. Ja ha fet prou passar-la. Ara la feina és de José Salvador, que domina molt d'aquest trinquet, però ha de clavar-la dins d'aquesta porteta que parlàvem. Pilotada forta, Marc ahir, que la respon. Anna, després del 6, reacciona José Salvador. Recordem que si li pega entre la corda i el 6 està parada automàticament. Però si no és així, està en joc. I ara una errada, altra vegada, de Marc.
Això està ara sí. Penalitzant molt el seu equip. Sí, perquè ara estava José Salvador totalment descontrolat, estava totalment fora de xoc. Ahir el veiem que acaba de jugar-la davant i tenia tota l'avantatge. Tenia que jugar-la més darrere, buscar la corda, buscava la careta, que si l'haguera acertat anava molt bona, però de molt de risc, una pilotada de molt de risc. A 500. La pica a les dues muralles, Marc. Es desplaça per a jugar-la José Salvador, baixa recta. Jesús, la volea de José Salvador, no toca terra i entra altra vegada Jesús de volea. La pega contra la muralla, Nacho, ara de palma, el de Beniparré i de volea Jesús. Bo de braç per a José Salvador i també a l'aire li entra Marc. Pilota que se'n va, el rebot a colp. Ha hagut de flexionar molt José Salvador perquè al final estava una mica més lluny del que esperava. Li entra a l'aire Jesús, toca el tamborí, la pot deixar botar, tamborí. O a l'embor, és aire, eh? Està Jesús, que ha fet un bot per a jugar a aquesta pilota, i ara pegant i botant, ben complicada altra vegada, carregant-se de joc Jesús, entra en mar de bot de braç, es fa rere Nacho, pilota defensiva. Nacho està aguantant moltíssim, igual que José Salvador i darrere. Es descarrega Marc, que ja anava, sí. Anava menjant-li espai a José sí. Salvador. Sí, anava anant-se'n cap a l'escala a poc i fins que a última hora s'hi ha quedat Cúrdia. Anava molt forta, eh? Aguard moltíssim de la paret. Vista la repetició com anava tancant-se cap a la careta. 30-15, de moment el 15 més llarg de la partida, 23 colps. Estava ferint Miguelín per davant, eh, tot el rato, i això fa molt, no? Perquè no la tenia massa bona Marc. Ara n'està falta i crec que intentarà ferir-la més bona per a Marc. I ara falta. Torna a falta. És el perill sempre de fer una falta i una pilota nova, eh? Val, i 15 després de la falta de Miguelín. La primera. I altra vegada, dues oportunitats, en este cas, per a l'equip roig. De sumar el primer joc. Que bé, Jesús la tanca ahí. El rebot de José Salvador. Jesús fent-se arrere pràcticament fins a la línia de l'1. A l'aire li entra Marc. Pilota que se'n va cap a la zona del públic. Ahí està també a l'aire entrant José Salvador. Jesús també. Rebot de tic-tac. Molt bé, José Salvador, eh? Bo de braç. La fa córrer demà Jesús, ahí està Nacho al set i mig. Eixa pilota arribava tardíssim, però que bé ha resolt. Una pilota que era un problema. Ha posat ahí la mà com si fos una pala i li ha entrat molt bé a la palma. El bo de braç de José Salvador. La pilota que va a l'escala. Ahí es descarrega Marc. Una aguantada Nacho. I eixa que li pega la barana, venia amb molta altura. Es veia la possibilitat que poguera, com ha fet, votar i anar a la galeria. Així que primer joc per a l'equip blau, que passa ara... Per a l'equip roig, perdó, que passa ara al res, Freddy. Sí, bueno, pues la pilota nova els ha servit, no? Per a trencar aquesta inèrcia, perquè, bueno, ja portaven quatre xocs d'avantatge, bueno, tres xocs d'avantatge i, en principi, l'avantatge era important. Ara fent un xoc sempre sembla que t'ho creus, que pots guanyar, i ahir ja la partida pot ser funcionar de forma diferent. Mari Carmen, abans parlàvem de que ja sabíem els equips de la Copa de Diputació de València d'escala i corda i també sabem més de raspall. Sí, tindrem l'equip de Barxeta amb Molto i Josep, Vilanova de Castelló amb Arrei i Lorja, Oliva amb Ian i Brisca, Ontinyent amb Ximo i Sebe, Sueca amb Bercher i Roberto, el Genovès amb Vicent i Tonet Quart, Xeraco amb Salella, Segon i Canari i per últim l'equip de Xàbia amb Punxa i Sanchis. De moment sabem que la competició està previst que comence la segona setmana de setembre, perdó, i que es disputarà a més de forma paral·lela la Copa 2 de Raspall i la Copa 2 d'Escala i Corda. Per tant, tindrem entre els 4 campionats un total de 64 pilotaris competint. 64 pilotaris ahir jugant d'aixòs dos campionats i recordem que la Copa 2 és molt important, que després el que guanya després té accés a participar en els tornejos de primera línia i sobretot ens dona mostra que tenim una base important de jugadors que estan
o a les portes de ser professionals. Sí, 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 ahí està. Tenim el que tu dius. Molt de futur. I xavals en un gran potencial, que és qüestió de partida. No sé, més tenen que haver vist la primera partida d'avui, que han fet una partida excepcional i els 5 jugadors estan preparats ja. Jo penso que en poc de temps podran estar accedir a les primeres categories. José Salvador, que si Guillem no en diu el contrari, ha canviat la pilota. Està jugant no a la nova, sinó que s'ha estimat més jugar en la seva anterior. Pilota que va al públic, ha votat, ahí està Marc atent, la baixa molt bé. També que li ha votat molt ràpid als peus de José Salvador, el 15. Per a l'equip de Vista Bella del Maestrat. Està l'estadística de Marc. El bot de braç, deixa li venir als peus. Molt complicada de tornar. Això són d'aquelles, Fredi, que no podem considerar errada no forçada perquè és una pilota difícil. Sí, és una pilota molt, anava molt ràpida, molt ràpida. Li tira, té un bot de braç, Marc, impressionant, el braç soltíssim i podia haver-li pegat perfectament a la mà, però no és una pilota fàcil. Rebot! El rebot. Estava cobrint la posició de l'esquena, ahí està com venia des de l'escala, molt atent José Salvador. Eixa pilota que va per damunt dels peus dels espectadors, l'aguanta Nacho, li entra de palma Jesús. Ahí està el rebot que juga José Salvador pràcticament des del 2 a l'esquerra, Jesús, pilota defensiva, es recol·loquen els jugadors, com si fes el dau José Salvador. La pica sobre el 5, el bot de braç de Marc, armava el braç ràpid perquè no tenia pràcticament espai. Nacho, també de bot de braç, a l'esquerra. Quin rebot més difícil, eh? Complicat, havia tocat les dues muralles, ha hagut de botar Nacho per jugar-la, té bona Jesús per descarregar-se. Nacho que la gira a la muralla, ahí li entra Jesús, fortíssima la volea de José Salvador, ha passat, es queda plantada, la baixa Jesús, entrava de palma Nacho, però aquesta ja pesava molt, el 15 per a Rojos. Estan cars els 15, molt cars, ha hagut de jugar diverses pilotades Jesús de 15 per a poder anotar-se-lo, no és fàcil, estan tornant-ho tot. 18 gols ha tingut ja este 15. Per tant, molt disputat. Jesús, al 7 i mig, pilota defensiva. Ahí està, jugant a l'aire José Salvador. Ja tinc sort, crec. Ha anat després del 6, per tant, és bona. Sí, se l'ha jugat cara a careta, se l'ha anat massa a l'escala. Ha pegat un espectador, però sabem del 6 cap al rest, la pilota fa xoc. Ahí veiem els més menús també, gaudint d'esta final de la 12a edició del trofeu Diputació de Castelló d'Escala i Corda. Està enfrontant els equips de Vista Bella del Maestrat amb Marc i Jesús, que van de roig contra el de Traiguera amb José Salvador i Nacho. De moment, 30 per 20 a favor dels blaus. I ara estem a 2. Amb l'esquerra, com si la raspara des de l'escala, José Salvador per davant, Marc. Nacho la deixa botar per al bot de braç. Ahir la pilota que li pega damunt de la ratlla del 8. Bon rebot de Marc, entre mà i paret juga Nacho. Altra vegada picant-la sobre la muralla. Ràpid ahir per a l'acollida de baix de la careta. Un altre rebot d'esquerra de Marc. Passant-ho tot també. José Salvador, rebot de braç. Ahir està el 9, la pilota de Marc. Entre mà i paret s'ha fet darrere Nacho. Per a jugar-la, carrega Jesús, aguanta Nacho. Una més. I ara a l'esquerra, Jesús, esquerra per dalt. El rebot, José Salvador, altra vegada un 15 llarg, vota pel públic, atenció, perquè haurà de jugar, si no diu el contrari, el jutge. Està en joc. S'ha descarregat ahir, i la pilota que venia pel mig, venia amb força. I no li ha entrat en la mà Nacho, val, i 30, està dient-li ara Marc que... Sí, perquè no... És que fora parada, perquè no l'havia. Tardava la pilota molt en baixar i ja tenien dubtes de si era parada, no? Sí, però si el jutge estava mirant-la en aquest moment, ell no la té que donar. La pilota va fent xoc mentre la veja i sigui en moviment. I pareix que la controlava d'alguna manera el jutge, l'home bo. 15 més llarg de la partida. 23 gols. Ha trencat, però no ha estat bona, així que mitja. Thank you.
Abans el rest ha tingut fins a 3 pilotes de bal l'equip roig. Veurem ara si aprofita la primera que té en aquest joc. Esquerra per dalt, Jesús. Des del dos mans, carregant, té el rebot de Marc. Ara són els rojos, els que estan ahí defensant-se de totes les maneres possibles. La pilotada de Marc, torna a carregar Nacho. La volea de Marc, que ara vola i passar a dominar. Es fa res Nacho, li corre molt la mà des del 7 i mig. Eixa ve amb balance de Jesús, se'n va fins a la corda. José Salvador, forçat, l'enganxa, va al públic, però està en joc. Trenca l'alça, Marc. Està ara en posició de rest, Nacho. La pilota que ve amb força, el bo de braç de Marc. Pilota que bota damunt de l'escala, el rebot de José Salvador a l'esquerra, Jesús. Quin intercanvi de cols ara, més espectacular entre tots els jugadors. A l'esquerra, altra vegada, Jesús. Però és molt complicat, si l'he deixat votar. 15 per al 25 a 30, si el fan els rojos. Ahí està José Salvador, la pilota es queda plantada, pot descarregar-se Marc, ho fa, la vol trencar sobre la muralla. I ha pegat al cantó de l'escala, el remat, el 15, 25 per 30, aplaudiments del públic. Sí, bueno, ha tingut sort, però la veritat que és un 15 preciós. Qualsevol podia haver-ho fet, però, bueno, que pilotades han passat els quatre jugadors, eh? Ahí està l'últim cop. Sí, sí, pilotada de sort, però, bueno. L'havia jugat amb molta potència contra la muralla i ha tocat la xarxa metàl·lica i ahir sempre cau. Més esponjosa la pilota, li ha pegat al cantó, 22 cols. L'anterior 15 havia durat 23, també en aquest joc, Freddy, tant intercanvis, hi ha molt sòlids entre els dos equips. Sí, com comentàvem, és un trinquet al no ser massa ample, és molt jugador. Dos jugadors així, manejant-se com estan ells, que estan en un gran moment de forma, poden parar-la molt bé i jugar a l'aire, i els 15 se poden fer llargs. 25 per 30, sumen dos parcials seguits els rojos i es posen plenament en la final. No se n'havien anat, però clar, tres jocs de diferència. I pareix ser que ara buscaran l'altra pilota. Si estàvem bé, tenim bona informació, la nova tornen a agarrar-la l'equip de Marc, perquè els ha anat bé abans en el dau. Sí, pareix ser que la tiren. Si han canviat la pilota, jo crec que ara aniran novament en la nova. A través de Twitter segueixen arribant-nos comentaris mentre veiem el president de la Fundació Pilota Valenciana, Josep Maria Catalunya. Pedro Valero diu, atenció, que José Salvador juga molt a Vila-real. Pilotes de Baqueta diu, avui guanya el meu ídol Jesús. Miguel M.A., enhorabona per mantindre viva la flama de la pilota valenciana. Javier Cendra, la seva travessa, 60-40 per als blaus. Una imatge també acompanyat de vi d'un espectador que està veient la partida. Són moltíssims els comentaris que ens arriben. Pilota a la corda de Nacho, el 15 per als rojos. Jo crec que l'equip blau en el xoc anterior s'ha enganyat en el sentit que jo penso que havia d'agarrar la pilota nova. Perquè ja no és que te vaig a tu bé millor que al contrari, sinó que estàs desgastant-la, que és la que li va al contrari. Ara, en aquest cas, Marc juga en la pilota que li agrada i apenas està gastada. Està descarregant-se rapidíssim arran del braç Nacho, pilota que va a la xarxa, per això ve més lenta. Jesús. Ahir s'havia fet l'ànim d'anar a per ella, però s'ha frenat. Sí, se queda curt i ja no és d'ell, ja no és d'ell. Però bé, la pilota anava molt ben jugada, de part de José Salvador, jugada a la careta. La pilota anava volejant, anava com planejant, i Jesús es pensava primer que arribava, després ha vist que no. S'ha quedat curt i ja no era d'ell, però bé, el pilla ananta d'ella. Es deixa el rebot, que s'havia tret ahir de bragueta. Estem en viu, pilota parada. Important el que apuntaves, Freddy, perquè estàs al dau, quan li pegues el primer colp intenta desgastar la pilota, no? Perquè no la tinguin tan bona. Tan bona, però ara ha tingut sort, la pilota s'ha quedat parada, podria haver sigut 15 perfectament de pacte. Caigudes d'escala, ja ho hem vist, 0-1, 0-2. Ha arribat ahir Marc, el bo de braç de José Salvador, a peu de careta, a la baixa cap a la muralla. Nacho que la raspava, el 15.
El Freddy Mitchell, ara Marc, una pilota que ha jugat a l'1 i mig. Que bé l'ha baixat, que bé li ha trobat l'esquerra a Nacho. 30 i 15. Rojos que volen empatar la partida i tornar a ser parcial de 3 jocs consecutius que ha fet l'equip blau al començament de la final. Molt bé, Marc per davant, no s'ho ha pensat, ha descarregat al màxim i aconsegueix el 15. Val i 15. Dos pilotes per a la igualada a 30. Que bé l'ha tancat ara el Dau totalment a Nacho i allà el mateix racó. Des del 7, la posa ahir a la careta. Ui, ara... Se va tocant parets, bé armat el braç ahir. José Salvador, com si fes el Dau. Marc, pilota pel mig, Nacho llança al terra, però no ha pogut llevar el cos prou per armar el colp. Així que estem iguals a 30, com ha canviat la situació, Freddy, en un 3 i no res. Sí, el pilota no va... Ahir veiem com ha canviat. I damunt és el que comentàvem, no l'han desgastat massa l'equip blau, José Salvador i Nacho, i ara ha aprofitat aquesta jugada en el Dau, Marc, altra vegada per a dominar aquest joc. I tenim moltes competicions en joc. Una d'elles, Mari Carmen, és el Diputació de València de Frontó. Sí, continua la fase prèvia en la que avui es juga la partida a Xeresa a les 7 i mitja entre els primers i segons de la classificació, que són de la Vega i Bueno, contra Genove segon i Alejandro de Paterna. I demà acaba esta primera fase al Frontó de Vinalesa amb Puigol segon i Adrián de Museros contra Pere Roc segon i Carlos de Massalfassar. De moment, totes les possibilitats, tots tenen possibilitats de passar a la fase, perdó, a la final, a la gran final, que per cert farem en directe la pròxima setmana, el diumenge 6, a les 12 del migdia, des del Frontó José Ventura d'Almussafes. Ja ho han escoltat, prenguin nota el pròxim diumenge a les 12 del matí, Frontó Professional des d'Almussafes. La casa de la Vega, que és el dominador en els últims anys d'esta modalitat de les tres parets. Quin guany va ben encaminat també. El rebot de Marc, volia alçar aquesta pilota, s'ha quedat en la corda. 15 per als blaus. Molt bé, l'havia fet ahir. Baixant molt la pressa, però va anar molt ben feta per part de José Salvador. Està l'estadística del jugador de quart de les baix. La volea des del 9. Ha anat a rebot a colp, es descarrega José Salvador. Eixa pràcticament no ha votat, però està molt atent Marc. L'aguanta Nacho en l'esquerra, Jesús. Ahí està Nacho, falcat, baix d'ella per a jugar de volea. Una passada de velocitat, això li permet que es descarregui a colp. Marc, quina pilota que ha passat ara, impressionant, Nacho, perquè podíem dir que primer la errada per jugar-la tan forta i ara ha tornat una cosa impossible. Sí, impossible, perquè ha descarregat totalment el braç Marc. La pilota anava fortíssima i col·locadíssima, però se l'ha llevat de damunt i encara la feina és de Rojos de finiquitar 15. Obliga un gol més. I ara ve, ni l'ha vista. Hem vist el gest ahir de José Salvador, ni l'ha vista. Sí, és que quan la jugues a aquesta altura i no la tanques molt a la paret, el jugador no té contrast, perquè el contrast el fa la gent mateixa. Ahir veiem, va molt recte, ell el contrast que té José Salvador és la gent i la pilota se perd en aquest moment, en aquesta jugada. Com ha espolsat ahir la pilota. No ha donat temps als contraris ni de veure-la. Jesús, per davant José Salvador, carregant Jesús. Els Rojos que estan ara carregant moltíssim en l'esquerra, la passada com ha pogut Marc. I ara atenció perquè se pot complicar a José Salvador, però no, la tindrà bona per a jugar-la a l'esquerra. Guanya blaus, vota després de la ratlla del 9, el rebot d'esquerra també de Marc. Nacho als peus de Jesús, el bot i volea, i pega la careta, es fa rere també Nacho a l'esquerra. L'intercanvi de cols ahir entre els mitjans, deixa la rebota colp. Ha menjat molta muralla i ha anat a la paret del Dau. El rebot de Marc la fica damunt de l'escala, trenca, li ve el cos a José Salvador, no té opció d'alçar-la. 30 i 15 per a l'equip de Vistabella del Maestrat.
Sí, Rojos. Així l'escala és, bueno, és una jugada de defensa, però al mateix temps també pues, passa el que passa. El millor de cada 20 pilotades pot trencar una i això va a cara al teu favor, no? Ahí está José Salvador lamentant. Sí, és mala sort, pilota. És pilota, però ahí està. I aprofita per a canviar-la. En meitat joc, Freddy ha decidit canviar-la. I és el que diem. Els Rojos venen en progressió, tres jocs consecutius. I ara es tractar de pegar la volta a tu a aquesta inèrcia que agarra la final. Sí, sí. El que està en tota la confiança i ve de fer tres jocs és l'equip de Mari Jesús. El rebot de Marc, a l'aire José Salvador, el bo de braç. Pilota damunt de l'escala, com si fes el dau, però des de l'1. S'havia de fer l'ànim Jesús, però ha vist que la pilota li venia massa alta. Sí, anava alta i un poquet tancada, encara ell, massa alt dins en el seu cos. Va decidir deixar-la, però és que també la tenia molt complicada. Anava molt ben feta, per part de José Salvador. Aquesta és la repetició. Pilotada de bo de braç, de palma, volea de mar, no li ha pegat bé, però atenció perquè es pot complicar i tant, ha hagut de jugar amb una posició molt incòmoda. Sí. José Salvador, vali 30 per a Rojos, que podrien sumar el quart parcial consecutiu i que en els últims tres jocs, en la primera pilota que han tingut de bal, l'han aprofitat, veurem si en esta també. Sí, sí, va anar en ratxa, Des del 7 es queda en la corda, així que tornem a 2 i en aquesta ocasió se li ha escapat. Sí, l'ha jugat molt tancada en la paret. Aquestes pilotes sempre són difícils perquè estàs jugant-la i al mateix temps estàs pegant colp en la paret i això te desequilibra o te dona poca confiança. La posa en joc Castells. Jesús, des del 7. Es gira, que ve ahí a flexionar per a poder tornar la pilota José Salvador. Carrega picant-la de muralla. Marc volia aguantar-la Nacho, però eixes ben encarregades, Freddy. Li ha passat, l'havia passat ja, li ha tirat tard, però és que anava molt forta, Segona pilota per a aconseguir el joc i posar-se per davant en el marcador. Eixa venia molt ajustada. José Salvador s'ha estimat més. No és brinar si anava a ser bona o no i ha jugat. Pilota que pica de muralla, a l'aire, ahí està el 7, baixant-la Jesús. Com venia aquesta pilota per a el 35-30, 4 parcials consecutius es posen per davant. Marc i Jesús. Mari Carmen Montes, endavant. Ens acompanya Xavi Serralbo, és el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Vila-real. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Vesprada de festa, ací a la província de Castelló, amb esta partida de tanta rellevància. Sí, bueno, nosaltres en Vila-real pues, intentem també estar tots els forts, però des de luego el nostre, el més emblemàtic, com és la pilota valenciana, l'escala i corda, pues, és un gust per a nosaltres que siga la final així, avui d'aquest trofeu Diputació. Tenim a les màximes figures ja en joc, però abans hem tingut els joves també, important, tindre aquesta pedrera preparada. Sí, jo crec que sí, que la pedrera està funcionant, no? Si també tenim l'escola, sí que la porta Pepe Mesquita, un gran pilotari que ens ha donat molt de nom a la nostra ciutat, i junt als altres pobles jo crec que està fent una gran llavor, no? La Fundació de Pilota i tota la federació, jo crec que està fent una gran llavor de recuperar, sobretot per a la gent jove en la pilota. Cal cuidar a la gent jove per tal d'aconseguir pilotaris professionals, perquè hem de dir que actualment no hi ha cap pilotari professional de la província de Castelló. Cal treballar en aquest sentit, no? Bueno, cal que nisquen, no? Tampoc és fàcil dedicar-se i jo crec que la rellevància i el que se vol també és que un pugui viure també del seu esport, no? Que també és complicat. Entonces, jo crec que els passos que estan pegant ara Pepe Catalunya des de que agarra també la Fundació i tota la gent que està en la Federació, tots els que estan allí, estan fent tot el possible per a donar-li un nou impuls i que també sigui rentable tant per als clubs que organitzen les partides, pels ajuntaments també, implicar cada vegada més ajuntament. No? Nosaltres, Vila-real, des d'un principi hem estat en este gran trinque que tenim i també pues, participant en tot. Podem dir que la pilota valenciana té molt bona salut a Vila-real. Sí, jo crec que sí. L'altre dia el que nosaltres patrocinem va guanyar el trofeu Bankia, jo crec que va ser important. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.
estan donant. Freddy, recordem que ha arribat a donar-se fins i tot de 10 a favor dels blaus. Sí, sí. Sí, però bueno, estem veient que n'hi ha partida. Bueno, quan dos equips arriben a la final, com ells, i bueno, hi ha un trinquet que es va a tots. Jo penso que és un trinquet que es va als quatre jugadors. Ha reaccionat Nacho per a jugar aquesta pilota entre Bolea i Manró. Colp en el que no arriba a ser en horitzontal totalment com és el Manró, sinó que fa un moviment obliqu per a poder jugar aquesta pilota. El 15 per a Rojos. Bueno, ja la ratxa és de l'equip roig. L'equip blau ara se veu impotent. I ara una falta per part de Miguelín que li posarà algo de pressió. I l'equip blau necessita d'alguna manera parar aquesta inèrcia conforme siga. La volea, aquesta pilota que se'n va al cantó. El rebot ara canviant totalment la posició del colp, perquè li venia un rebot que s'ha alçat, ha picat cap amunt, no creu a corda, 30 net a favor de Rojos. I les alarmes enceses no pel marcador, perquè està molt pròxim, sinó perquè ara són els Rojos els que van sumant i els blaus es veuen incapaços, Freddy. Sí, sí. Ara s'ha fet un fet. Nacho aguanta la pilotada de Jesús. Se la jugava. Sí. En aquesta segona no volia ja contestació. Sí, però bueno, estava molt prop de la corda, no és gens fàcil. El que passa que és el que parlem de la confiança, no? L'equip roig la té tota ara en aquests moments. 15 i 30. Jesús ahir sap que era una pilota important, era Valnet. Sí. Però serà la jugada de totes, totes, per a tractar de cremar el 15 en aquest colp. Rebot. Ell està tractant de picar-la i allargar-la, ho va aconseguir José Salvador. Li entra a l'aire Marc en tocar la muralla. Arriba José Salvador, altra vegada picant-la de muralla. El rebot, Marc, ahir s'emponna per a jugar-la a l'esquerra, per dalt, Nacho de Palma. Juga Jesús, esquerra, per dalt, altra vegada, traient-la pràcticament de la calç. El pilotari Beniparrell, que ara li entra de voler a la pica de muralla. Només vota, volia fer intenció de jugar Jesús, però l'ha deixada amb millor criteri cap al seu company. Atenció a la pilota que està a punt d'anar-se'n a la galeria. El rebot, Marc, la jugada recta per la careta, la torna pel mateix lloc José Salvador. La volea del 7 de Nacho, pilota que toca la xarxa metàl·lica, baixa amb més calma, però la velocitat li la posa, en este cas, Marc. Li ha pegat després del 6, Freddy, amb una mica de sort, val i 15. Sí, sí, però hi ha que buscar-la ahir. Hi ha que buscar-la, jugar tan forta, no? I a més, com així, no és fàcil acabar el 15 a l'escala, a vegades no va tan mal jugada en aquest trinquet. Cols guanyadors per a Marc, que recordem al començament de la partida tenia la balança desfavorable perquè tenia més errades no forçades, però com ha anat plegant la volta, ha anat creixent el pilotari de Montserrat. Ah, l'ha tancat molt bé. 30 i val, agarrant-se al joc l'equip blau. Sí, estan peleant tot. Bé, la juga perfecta dos vegades. Nacho cara a l'escala, a més molt ben jugada, però la passen perfectament i opta la següent per buscar el palquet i la tanca molt bé en la muralla. Pilotada ahir des del 7 i mig. Ara jugava Marc. Sí, i apenes llepa la corda, l'ha tocat un peliu per dalt, però el trinquet, quan toca la corda, encara que passi per dalt, és falta. Per tant, se li escapen aquestes dues pilotes de 40-30 a l'equip roig. La confiança, com estàvem comentant, està al màxim i no tenen ninguna por en jugar-se-la tant Jesús com Marc. Ara l'ha posat als peus de Nacho, no ha arribat, era ben complicada, baixava molt de pressa. Sí, era molt de pressa, sí. Així que tercera pilota de val per a Rojos. Puja ben feta. Amb la dibuixada sobre el 6, per davant José Salvador. Jesús, ara el 6 i mig.
José Salvador ahir molt bé, carregant per a salvar-la com pot. Oreixa rebot, molt bé, altra vegada, llançant-se al terra. Ahir president posa el braç, li ha pegat en el que siga, però està a l'altre costat. Se va deixar ara el rebot. La pilota ha anat al tamborí damunt de l'escala, està parada. Sí, cuidado que es passa ara, José Salvador, Joan. Ara l'oportunitat espera ell, després de passar dos pilotes molt compromeses. Nacho, amb l'esquerra, Jesús. Bo de braç, José Salvador, la pilota que ve pel mig, ràpid Marc per a jugar-la de bo de braç. Capa no ha pogut perquè la pilota li venia desplaçant-se cap a l'escala. I altra caiguda d'escala, dos consecutives. 0 de 3. I ara una errada no massa forçada, Jo crec que... Sí. Eixa errada fa que siga una de 4. Sí, perquè no l'havia jugat en massa intenció. Quan el Salvador la juga primer del trinquer, la té de volea, vol fer blaus, però se li la erra tota, Per tant, tercera pilota de Val que no aprofiten. El rebot, José Salvador allargant el braç, entre mà i paret, es pot complicar, la juga Marc, ahí en dificultat, des de la llotgeta de baix, trenca, el 15, Pere Rogers es lamenta a l'altre costat, Nacho, perquè pensa que la sort no està del seu costat, malgrat la redundància, en este cas el 15, Pere Rogers és la quarta pilota de Val. Deixa la pilota, juga dins de la porteta, Per davant, José Salvador. Nacho des del 8. La demana Marc. Es descarrega. Pot arribar. Ahí està el 15. Fantàstic el gol de Marc Gimeno per acabar el 15, Freddy, 40 per 30. Preciós el bo de braç. Vora la jugada més arrere de l'1, quasi dins de la part de l'altura del dau. I que bé s'encara la careta a una velocitat fortíssima, buscant algo de corda, perfecte, perfecte. Durada del joc 7-28 i continua la ratxa de l'equip roig, que ja són 5 jocs consecutius que li permeten posar-se 40 per 30. Mari Carmen Montes, una altra de les competicions que tenim en marxa en el món professional és el Mancomunitat de Raspall. Ahir va ser a Piles la primera semifinal. Van guanyar Ximo i Tonet Quart 25 per 20 a Bercher i Sanchis. I la segona semifinal, per completar el cartell, serà el dimecres a Guadassuar i jugarà Marraí Lorja contra Saleye segon i Canari. La final serà el dissabte 5 al Trinquet Municipal del Genovés. Per tant, ja saben, hi ha molta activitat de la pilota professional. Poden anar a veure els trinquets i el parcial de jocs que comentàvem, de 5 per cap per a Rogers, parcial obert, ha de reaccionar l'equip blau si no vol que se li escapi a la final. A través de Twitter, l'Àngel Cerveró, seguint les travesses, en diu 60-50 a favor de Rogers, per a Miguel M.A. 60-45 a favor dels blaus, des de Llombai, Alfonso, 60-45 guanya Marc, Noelia Puertes, jugadora de pilota des de Beniparrell, amb el nostre Nacho, diu, a blau, vinga campió. Així que anem mirant abans a la seva germana, seguint, com diem, a Nacho, pilotari de Beniparrell. La volea de Nacho, li entra de palma a Jesús, es fa rere Nacho, la bula, juga bombejada, cau, l'espera Nacho per a carregar, però entra finalment José Salvador. Ahí va Jesús, com ha soltat el braç. El rebot, la pilota que creua, torna a descarregar-se. Jesús, com està el de Silla? Sí, com està? Porta una temporada llarga amb molta seguretat. I que bé, totes les pilotes quan li entra. Ara pilota complicadíssima entre la gent, diverses voltes, que bé. Se l'ha preparat el 15 ell en dues vegades, perquè la primera pilotada ja l'expulsa de manera impressionant. Aquesta crec que és la primera, que la trau ahir, com bonament pot, José Salvador, i ahir remata. Sí, que ve la baixa, buscant el peu, buscant la porteta.
L'estadística de Jesús, 9-5. Era el de Silla, s'ha canviat de nou la pilota. La posa en joc Castells. El dau de José Salvador. Rebot de Marc. Pilota que ve pel mig de la canxa. Nacho la vol posar als peus de Jesús. Bo de braç de Marc. Avança Nacho. Oh, la bé. Canvia perfectament als peus de Jesús. Se torna a eixa... És molt difícil. Necessiten cols impressionants ara per a tallar la ratxa de l'equip de comandat per Marc. Ha trencat i bona. També... A 15 anys. Tant tinguem sort, 30 i 15. Una altra pilota que trenca a favor de Rojos. Té que trencar i entrar dins del dau i així no ho ha fet. Parlaven de les expressions de la pilota, Freddy. Que n'hi ha espectadors que estan enviant a través de Twitter i es convidem a que seguisquen fent-ho. Hi ha una que és Janut, no? Que és aquell que té sort. Sí, sí. L'equip que és Janut és el Roig, de moment. Però ja també sabem que hi ha un altre que diu que la pilota dona a tots. Sí, a la llarga sol dir això. Val, i 15, de moment, està donant ara més per a Rojos, que porten aquest parcial de 5 jocs consecutius, que poden ser 6. Altra vegada, amb opció de Val per a tancar el parcial. José Salvador. Aquesta pilota... Consifera el dau, se l'ha deixada, li pega des hora. Sí. 45 per 30. Moment molt delicat per a l'equip de Traiguera, per a l'equip blau. Sí, no està fent alguna errada l'equip blau. Però bé, és que ara, com comentem, el nivell de xoc de Marc i Jesús està sent molt alt i trencar i xerratxa no és fàcil, Joan. 6 jocs ja consecutius per a l'equip de Vistabella del Maestrat, per a l'equip de Marc i Jesús, recordem, perquè si algú s'ha incorporat tard a la partida, José Salvador i Nacho han començat guanyant 30 per 15, és a dir, han fet els 3 primers parcials i després ja no han pogut, de moment, sumar-ne un altre. Ahí està l'estadística de José Salvador, jugador de quart de les Valls. Necessita ara reactivar-se tant ell com Nacho per a tractar de refer-se. I bé, en què gust està aquesta criatura, Freddy. Sí. Està ahí gaudint d'esta temperatura agradable que tenim avui al trinquer de Vila-real. Una jornada que de segur els pilotaris agrairan, com comentàvem al principi de la narració, Freddy, un dels factors que està fent dur este moment de la temporada, i veiem a Álvaro, l'expilotari professional d'Escala i Corda, 11 vegades campió individual. Un dels factors que està fent dura esta part de la temporada és l'enorme calor i el gran nombre de competicions que estan jugant. Sí, sí, sí. Són dos factors importantíssims. Però bueno, també que n'hi ha que parlar de la professionalitat, no?, dels jugadors, com estan comportant-se, com estan al 100% recuperant... I bueno, això dona perquè estiguin reiant a gran nivell. Els ventalls que estan en marxa ací al trinquet. Salvador Segós de Vila-real. Òscar Borrell en Twitter ens diu: de dalt tots són bons. Ens veiem repeticions de rebots de restos, eixe d'esquerra. Com diu Òscar Borrell en Twitter, de dalt tots són bons. Freddy, fa referència al joc en el carrer d'Encosterà d'Ontinyent, en el que es juga a pilota i l'avantatge de jugar en la part de dalt. Sí, sí. És quan tens la canxa cara a tu, això sí que es pot dir així, la tens cara avall. Eixe carrer vaig jugar jo i és molt curiós perquè recorde que això que està calfant, me va caure la pilota a terra i me la tingué que donar a l'equip contrari que estava a l'altra banda. O sigui, allà no posi ni... Hi havia molta costera, ni un trinquet també. De vegades, metafòricament, es diu quan un equip ho té cara amunt o cara avall, però metafòricament. Ara podríem dir que els blaus ho tenen cara amunt, el trinquet cara amunt i el roig és cara avall, però en este cas físicament és així. Exacte, és la pendent. Així que hi ha una frase totalment local, en este cas d'Ontinyent, que apunta
un espectador fidel com és Òscar Borrell. El dau llarguíssim que ha fet ahir Marc amb l'esquerra, José Salvador, Jesús, Nacho des del set, la pilota que trenca, que ràpid ha estat Marc, luego, que ara... ho ha vist i a més ha fet sí. El 15. Están, ahí estoy comentando lo que es la confianza, están en ella incluso cuando trenca, su veu en todo pasado y todo fet. Es va a costar al equipo blau trencar esta racha, pero bueno, son jugadores, tan José Salvador con Nacho, de gran altura, y si se coloquen y trenquen un choque, yo creo que es como pueden visualizar el cambio. Ahí, sí, ahí trenca y encobre. La vista, ha llegit perfectamente el que anava a fer la pilota, ha reaccionat y a més ha fet el 15. Tot de cara ara, volvent a l'esquena, com vulguem dir, a favor de Gatos. A 500. Ara l'ha clavat dins de la porteta. Miguelín. Marc, ahí està picant-la sobre el 6. Ahí l'ha errat, per davant. No la té, no la té bona, però tampoc la té tan mala, 30 i 15. Venia ben dibuixada sobre el 6. Sí, estava ben feta, però per davant José Salvador té classe per a poder això passar-ho. Marc, altra vegada, ara aquesta vegada li pega el 5 per davant, l'enganxa una mica, però és bona, toca les dues muralles. La volea de Marc, es queda plantada al bo de braç de José Salvador. La erra Marc i la torna a errar José Salvador. Errada per errada, ara entra per davant Marc, que surt ahí com ha baixat, als peus de Nacho. No fa falta sempre la força, també la col·locació, i ho ha demostrat ara Jesús. Sí, Jesús, que no perdona, està fent una partida extraordinària. Vale, 15. Segueix en ratxa l'equip roig. Vist ara una sèrie de cols de José Salvador amb errades i semi-errades. La confiança canvia de costat. Necessita urgentment l'equip blau si vol tindre alguna possibilitat de lluitar encara per el triomf en la final, sumar un joc. Està moltíssim Miguelín, patint ahir Marc, 30 i val, i se l'apuntem a Miguelín. Sí, Miguelín que diu així estic jo, vinga, ànim, que jo també compte. Està la palmadeta. Sí, ara li trenca i falta. Ha trencat. Mala sort, també a Miguelín, encara que no comptabilitza, però ja li clava pressió. No hi ha sinó perquè agafa el cantó de l'escala. Per l'anterior. Estem en viu. Com ha ajustat. Sí, està ferint molt bé ara. I altra vegada patint. Sí. Marc. Està ferint molt bé ara Miguelín. I, bueno, crec que és el moment que hauríem d'aprofitar José Salvador i Nacho. José Salvador, a l'aire Marc. Ha picat molt la muralla. Ara fent-se arrere, tot i això ha pogut solucionar prou bé aquest colp. La volea des del 7 de Nacho. Mira, quina mà ha posat ahir Marc. Altra vegada Nacho, la pilota cosida per dins de la paret. Ahí està Marc per atraure-la de palma, Nacho. Jesús, es fa res Nacho fins al 8. La volea, la pica de muralla. La deixa botar, el bot de braç de Marc. A veure quan baixa. El rebot de José Salvador. Jesús de volea. Toca tamborí, la pot deixar botar. No li fa cap efecte. El rebot... Marc, l'aguanta Nacho, la deixa damunt de l'escala. Ha hagut de canviar a última hora, el rebot s'ha convertit en un tic-tac. Venia molt ràpida, l'alça de bé per davant José Salvador. Marc la pica sobre la muralla, la torna al mateix lloc Nacho. Altra vegada marca la muralla del públic, el bo de braç. Ahí està José Salvador. Es veia fred i que anava quedant lluny de la pilota. Igual que dius tu sempre, el públic ahir el desorienta molt. Sí, igual ahir no té massa contrast, però bueno, és que...
tant este Jesús com en este cas, l'equip ros està fenomenal, fenomenal, i veiem que no té ninguna errada. Marc està increïble, i veiem que ha jugat sempre més forta que la que venia, i això ha marcat la diferència. 50 per 30. I ja són 7 jocs consecutius, quan hem vist ahir en pantalla, veiem en pantalla 24 cols, l'últim 15, parcial de 7 jocs consecutius, Freddy, que de moment ha deixat estacat en eixe 30 a l'equip blau. Sí, això fa que l'equip blau no visualitzi la victòria en aquests moments. Necessitem trencar un xoc, conforme sigui, però cada vegada la partida s'avança més, i en un 50 per 30 se li està complicant moltíssim. Jo penso que aquest xoc és importantíssim, vamos, és la partida. Jo crec que aquest xoc és el que necessiten fer per almenys per a creure-se que poden, tenen categoria per a poder guanyar la partida. Castells, José Salvador, Jesús, força. Jota de Nacho toca sostre, baixa recta, està plantada. En principi avançava Mar, però s'ha quedat molt morta i ha jugat Jesús. Fent la córrer de mà, els peus. La jugava Nacho, però ahir l'alçada Jesús. I ara també veuen els blaus que passen les pilotes, però sempre tornen del seu costat. Sempre tornen, sí. I ja no tenen la motivació ni la confiança per a passar-ne una més. Sí, ara trencar aquesta ratxa va ser molt difícil. Però bueno, tenen que intentar-ho, eh? Ara sí que anava correguda de mà, com ha rodat. I ha eixit molt de la mà a José Salvador, molt ràpida, i molt correguda de mà. Llavors, un obri i se queda. A 500. Jesús busca altura i eixa se'n va a la galeria. La primera que se'n va directa, perquè n'han vingut dos, però votant, s'ha anat a la galeria. Així que 30 i 15 per als blaus, que estan per davant en el joc. I això no passava des de fa tres parcials, que han tingut dos igualades a dos. No han igualat a dos, tampoc han arribat a estar per davant. Eixa trenca i es fa 15. Sí, sembla que ha sigut treta, no sé bé la posició. Sí, treta de pacte. Sí. A dos. Sí, fa treta totalment. Treta és que pega en la paret i agafa el tamborí i no aplega ni a botar. Així que Castells també sumant en moments precisos i molt adequats per al seu equip. Estàvem comentant que anàvem darrere en el joc. El rebot de José Salvador, Jesús, està Salvador davant, carrega Jesús, Nacho darrere, ara recuperen posicions, torna a jugar Jesús de Manró, la volea de Nacho, de Palma, arriba el de Silla, esquerra per dalt, bo de braç, Nacho toca sostre, baixa recta i es pot descarregar, i ho fa Jesús, la pica sobre la muralla, té que jugar a l'aire, arriba José Salvador, allargant-se moltíssim per a tornar a aquesta pilota. Ara juga de volea, està al terra, darrere està Nacho, que bé, botant i pegant, era ben complicada, carrega Jesús, està portant-los de bòlit, el rebot de José Salvador, defensant la compova, el públic està en joc, arriba Jesús, ara està altra vegada davant José Salvador, s'ha passat més de mig 15 en la posició de punter. Juga Nacho de volea, no arriba Jesús, carrega Marc. Nacho, que vol fer blaus, la busca amb altura des del 7 i mig. Ha jugat Jesús, la deixa passar Nacho. La pilota de José Salvador, ahí està en l'esquerra, Marc no la creua. Vali 30 per als blaus. Caríssims estan els 15 per als blaus, eh? Caríssims, perquè no estan ficant-li fàcil. Saben, l'equip ros sap que tant José Salvador com Nacho tenen categoria suficient per a poder-li pegar la volta a la partida, i estan intentant passar un 55 per 30. I és el 15 més llarg de la partida, 30 cols, 1 minut, 17 segons. I tancats que estan, Freddy, 30 cols per a guanyar este 15, quan portem 1 hora i 12 minuts passats de joc, ho diu tot. Se li escapa José Salvador, es queda parada, així que
Caiguda d'escala per a Marc, en porta una de dos. Allunt, més del set, però... veurem. Però també fortíssim. Que bé, Nacho. S'ha quedat davant José Salvador, darrere està Jesús, torna a la posició Marc. Ahí la juga cap a la careta. José Salvador, el 15 i el joc. 35-50, tenim final. L'equip de Traiguera que vol agarrar-se a ella, Freddy. Sí, sí, està intentant. A més, el públic està molt en José Salvador, que és un jugador que s'ha criat més en aquest trinquet i està animant-los per a veure que puguin remuntar i, com tu dius, que n'hi ha cap partida. I la repetició amb la jugada cap a la careta. Pilla allà fora de col·locació a Marc. Clar, venien d'un 15 de 30 cols. Físicament el desgast és gran. Trenquen aquest parcial, Freddy, de 7 jocs a 1. Recuperen l'esperança de poder lluitar per la final als blaus. Anem a veure això com ho ha sentat, com ho han canalitzat els dos equips. Jesús estava donant tot per a fer aquest joc, sabia que aquest joc podia ser la mort de l'equip contrari o estar en partida. I ell s'ha queixat quan ha perdut el 15 perquè no era la seva idea. Con la qual cosa, anem a veure com han canalitzat els dos equips aquest joc dels blaus. Pel que fa al repartiment d'escols, en l'equip roig, Marc porta un 58% d'escols, 167 de 286, mentre que Jesús un 42%, Freddy un 119, i en l'equip blau el Res porta un 60% d'escols, és a dir, un 2% més que Marc, i Nacho un 40%. Per tant, pràcticament igual el repartiment del joc entre quatre pilotaris. Paregut, sí. El que més nivell d'encert està mostrant és Marc, ja que un 9% dels seus cols són 15. Juga Jesús! Ahí està José Salvador, quina força ha vist ahir. Ha hagut de fer en el braç per alçar aquesta pilota que venia a una velocitat enorme de part de Jesús. La volea del de Silla, Nacho de Palma la canvia per a que no pugui entrar. La gira perfectament cap a la zona de la llotgeta, el 15 per als blaus. Els aplaudiments que s'intensifiquen, Freddy. Sí, sí. Estaven els de pilota. Estaven com a morts i al fer el xoc, el comentaven, no? Tornen a veure la llum i ahir n'hi ha equip. José Salvador i Nacho feren unes semifinals impressionants, amb la qual cosa estan en un gran moment, ja que poden tornar a recuperar aquest moment. El bo de braç de Marc des de l'escala per a jugar aquesta pilota de dau. El rebot ara la pica sobre el 4, l'aguanta Nacho. La volea no de Palma, li ha entrat Jesús. Volea sí de Nacho. Pilota aixirà rapidíssima, se va fins al 2. La juga ahir, mitja màquina, intenció de Marc. Era l'igual a 500. Que bé, Marc. Que bé, com la toca, s'encara totalment ahir. Això amb moltíssima intenció. Baixeta i veiem corruda de mà. Allà la careta que obliga a Nacho a tirar-li conforme pot. Ho intentava Nacho. El rebot ahir de Tic-Tac s'ha girat. José Salvador entre mà i paret. Ha jugat Jesús des del 8. La pilota de Nacho. Se'n va al públic la de Jesús. Està en joc. El rebot, li canta a Marc, però se l'ha deixat, 30 i 15, blau. Sí, en la seva reubicació, no se l'espera, se reubica i ja el pilla a contrapeu. Veiem que tampoc Nacho no estava en ella, tampoc, eh? El pilla a reubicar-se, el pilla canviant peus i ahí... La falta de Miguelín, que està ahí ferint, ajustant-la molt per davant, de manera que no pot entrar-li a l'aire el que fa el dau i quan li ve el rebot li ve molt ajustada a parer, Freddy. Sí, sí. Està fent molt bé. Ara ha hagut d'assegurar-la, quin dau. Anava dibuixat, va tornar bé per davant. José Salvador, ara li entra de volea. Marc avança! La pilotada ahir del pit del jugador de Montserrat. Fantàstic el col per a la 2. Que barbaritat de volea acaba de jugar ara Marc, eh? A un dit de la corda, fortíssima, eh? I pilota acaricent.
L'encès en flames. Sí. Una expressió antiga que diu nyagar, pegar-li molt fort. I és el que ha fet Marc. Ha nyagat una pilotada increïble. Rebot a colp. Ai, s'ha pilota, se la juga. Vali 30 rojos, quin moment ara per a deixar-se eixa pilota als peus, Freddy. Sí, una pilota que podia ser d'atac totalment per a ell, una pilota que s'encara, jo crec que la corda se la deixa caure massa, i d'ahir ve l'errada. I si cauen així tan a plom, tan amunt, que potser tens massa temps per a pensar. A veure, quan li pegue, i la pilota no para, la gravetat la crida. Exacte, tens que estar molt en ella. Un segon tard i se li va per baix. Marc, atenció, arriba Nacho just abans de canar el públic, que es podia complicar molt. Jesús, per davant. Molt bé, José Salvador defensant una pilota molt complicada, torna a carregar. Jesús, aguanta. José Salvador, intercanviant col, Jesús i José Salvador. Altra vegada Jesús, la pica contra la muralla, en l'esquerra Nacho, defensant-se els blaus, sabent de la importància d'este 15, d'este joc. Molt bé, ara. José Salvador, fortíssima, el 15 per als blaus. Atenció a l'ovació del públic, perquè com s'ha fet l'ànim fred i José Salvador. Sí, que voler ha jugat, totalment intencionada, buscant la paret, a mitja altura, fortíssima, Que ja estem al rebot de gol anterior, que la té bona i era pilotada, hauria sigut pilotada de xoc. Trent el geni ahir, aixés el colp. Pues que li tanca totalment. Si l'hagués deixat votar, li entrava com una salació que era la porta. Des d'equilibre i tot, quan li pega. Però ja li havia entrat la pilota a la mà. Ahí a punta d'ell, objecte a la jugada. Marc, com li corre la pilota fins al final del trinquet. El rebot de José Salvador. Li havia aguantat tres cols. El de Silla, ara el rebot canviant la d'esquerra. Que ràpid, i quin reflexos juga Jesús. Rodant la de mà, li entra per davant. Ahí no enganya. Altra vegada Jesús. Estem repetint la jugada anterior. Li queda ara el rebot a colp. Entra Marc, la pica contra la muralla. Altra vegada el rebot de tic-tac. En esta ocasió se li escapa. Vali 30, segona oportunitat per a Rojos, per al 55-35. Estan lluitant moltíssim ara, José Salvador i Nacho. Salvador ha tornat a la partida. Però, clar, la partida està algo avançada. Ara o mai. I s'ho juga tot. I és cada pilotada, eh? És que Marc està en un gran moment. Ahir el veiem, solta el braç, se'n va abans, se'n va re, no erra pilota, Jesús tampoc. Xavi de Godella en Twitter ens diu: José Salvador pareix que no fa gest d'esforç quan li tira, però solta unes nyenyaes, entre cometes, posa que no veges. Ho hem comprovat en el joc anterior. Ahir veiem esta presa excel·lent que es mostra com fa el down Marc. Pilota de 55. I quedar-se un joc de guanyar la final l'equip roig. Havia canviat la trajectòria, ha reaccionat bé Nacho. La pica sobre la muralla Marc, a veure com està encara aquesta pilota. I es ve de rebot. Ui, ara sí. Gira José Salvador. Molt bé, molt bé. A punta ahir de Llotgeta la jugada Marc. Pràcticament des de sa casa, perquè l'havia enviada perfectament José Salvador, que la pica sobre la muralla. Avança Marc, aquí la confiança li entra. Nacho s'estima més aguantar-la, la posa defensivament damunt l'escala. Com si fes el dau, i a més es complica moltíssim. I deixa anar després del 6. La pilota de José Salvador era ben difícil, així té l'escala. Descarrega Marc, estem veient ara una pilota de molta altura, de molta qualitat. Careta, i ahir no pot jugar-la. José Salvador, el 15 i el joc per a Rojos, 55-35, Freddy. Sí, s'havia anat massa la partida a l'equip blau i, bueno, la veritat que Rojos estan ara en un gran moment i ara sí que n'hi ha una lluita total, no? Però, bueno, els Rojos, la veritat que estan marcant alguna diferència, no? Però, bueno, que bé José Salvador este xoc, igual que Nacho. Ahir veiem el gest de Jesús, igual que abans de José Salvador o de Marc, perquè ara cada 15 sí que val una final. Estan demostrant els quatre jugadors que costa moltíssim, 19 colps. Hem tingut ja, m'he apuntat 20 colps, 23, 18, 23, 22, 24, 30 colps. Ara és 19, i són molts 15 amb molt d'intercanvi. Molt de desgast, també. És ràpida, la pilota va molt ràpida i són dos jugadors, el desgast és major. Veurem si afrontem l'últim joc de la partida o no.
55-35, aquest parcial de 7-1 ha deixat a les portes de la victòria a l'equip de Vistabella del Maestrat, a l'equip de Marc i Jesús. Pilota de Jesús, passa la corda, avança Nacho des del 8. Jesús, altra vegada, la pilota que ha anat ahir molt ajustada perquè ha tocat en la xarxa metàl·lica, si no, podria haver anat directament a la galeria. El rebot, Marc, la pica sobre la muralla, a l'aire, juga José Salvador, carrega Jesús, venent a gran velocitat, aquestes pilotes, ara per l'altre costat. I a la passada, José Salvador torna a carregar Jesús. Nacho, que entra amb més velocitat. Marc, quines pilotades. La volea, treu a tota la canxa de José Salvador. Eixe rebot de Tic-Tac, arriba a tocar el tamborí per damunt de l'escala. Va per ella José Salvador, se la deixa com si fes el dau des del 2. De Palma, Jesús. Es queda davant José Salvador, la juga en mitja mà, trenca. Arriba Jesús, la porta damunt de l'escala. Torna enrere José Salvador. Altra vegada, un 15 llarg. La juga a l'escala, es queda parada. Clar, el cansament també està fent mossa. 15 llarguíssims, llarguíssims. Pilota parada al 7. Aproximadament. Una de 3 per a Marc. Que bé, ara la fica dins, 2 de 4. Marc està, vamos, impressionant. Marc, ens ha dit l'estadística per jocs, Freddy, és el jugador més regular en diferència de la partida. Pràcticament en tots els jocs ha fet 15. I això diu barbaritats de la partida que està fent. Molt bé, Nacho, ara. Però, bueno, amb la raspada, Marc, és damunt l'escala. Nacho intenta que corregui de mà. Li entra a l'aire, Marc. A punta de palquet, José Salvador. El 15, Pere Rojos, 30 net. I continua en la mateixa línia, Marc. Marc està en una confiança brutal. Solta el braç quan la té més regular. No cal tindre la massa bona per soltar el braç i la tira de cap a cap. I damunt, com ho veiem ara, a més, l'intenció que té que treu-la de dins de la porta, José Salvador. Des del 7, ha jugat en mitja mà, botant i pegant. Nacho carrega Jesús. José Salvador ahir se la veu damunt. I a més, una pilota que ve amb molt de pes. Caiguda d'escala, 2 de 4 per a Marc. Venia molt forta, li pega una miqueta pronta i la pilota se'n va per baix. Sí, la té parada, Marc, ahir li dona una galtada amb moltíssima força. La pilota va molt ràpida, juga a mitja altura i, com parlàvem anteriorment, torna a jugar recta sense tocar paret i ahir n'hi ha poca visibilitat. Val net i l'altre, 3 pilotes de partida, 3 pilotes de final per a Marc Gimeno i Jesús Cebrià. Per a Jesús seria la segona final consecutiva. Va guanyar el trofeu president de la... el trofeu Generalitat Valenciana la setmana passada i ara està a punt de fer-se amb el Diputació de Castelló. Allà va el de Silla, rodant la pilota per damunt l'escala, el rebot de José Salvador, l'enganxa, se'n va a l'escala, està parada i veurem si Marc des del 7 i mig, 7... Sí, 7 i mig, quasi a 8 està. Uf! Descarregant-la, aguanta Nacho, es queda davant, Marc, darrere, Jesús recupera posició. Marc, i entra Jesús, aquesta pilota gira rapidíssima, José Salvador està en ella. El rebot, aquesta que venia en semi-errada, fa el joc, mai que no esperes, 15 i val. Sí, la pilota té que apartar-se ell, ja perd la posició, té que tornar a recuperar massa coses, massa informació. Primera pilota de partida, enganxat una mica ara Castells en la ferida, però és bona. Jesús, Nacho, jugant ahir a punta d'escala, el bo de braç de Marc,
Nacho Esferreri a la volea, tracta de fer blaus. Jesús, amb molta altura, se la deixa a Marc per al rebot. Ahí està picant-la sobre el set, baixa ràpida. Bé, Marc, ahí reaccionant per al rebot. José Salvador, la pica sobre la ratlla del set. El 15-30 i val, segona pilota. Sí. De partida, que no aprofiten els rojos. O, millor dit, segona pilota de partida, que no deixen que aprofite, que aprofitin els rojos, perquè han estat molt ben jugades per part dels blaus. El Dau, la volea, es desplaça Nacho, ahir guanya prou altura per a llevar-la a Jesús, intenta jugar a l'aire però no arriba, la pilota que va damunt de l'escala, José Salvador, esa ve molt forta, el 15 i el joc, estem a dos. Sí, tres, sí, pilotes que s'escapen. Val, net, i saben, ells, l'equip roig sap de la qualitat dels contraris, eh? No volen deixar-los passar, però bueno, ells estan peleant. Esquerra per dalt, un gol que no hem vist massa, però que ara s'ha vist obligat a fer José Salvador després de la feria de Castells. No roda, no roda. El rebot d'esquerra, val, i 30 blaus. Sí. Ai, ai, ai. 4 15 consecutius. Sí, és una pilota que fa el xoc que deu de fer, eh? Va de palma cap a dins i és conscient d'esquerra, perquè la xua de palma molt correguda. Mai, quan toca el rebot no roda. I veiem el parcial dels últims 4-15 que ha fet l'equip blau. Consecutius que realment li permeten estar per davant en el joc i mantindre's vius. Marc, entre mà i paret. Nacho ha passat plorant d'aquesta pilota en l'esquerra. Jesús, entre mà i paret, que bé ha jugat José Salvador, que a més ha aconseguit allargar-la. Carrega Marc, el bo de braç de José Salvador. Ahí està Jesús apretant els rojos. La pilota que eixirà molt complicada de l'escala, però certa per a jugar-la José Salvador. Carrega Marc per davant, alçant-la ahir. José Salvador, la baixa Jesús, li entra de palma a Nacho, ara es defensa l'equip blau amb tot, carrega Marc, la volea, juga també a l'aire José Salvador, aquesta pilota se'n va cap a la careta, es passa, Jesús queda plantada, a veure. Ui, Nacho, des del set, la baixada Jesús, va rodar, sí. I ahir no té opció ja José Salvador, i és que venien apretant moltíssim, Freddy. Sí, bueno, han aguantat moltíssim, però n'hi ha un moment que combinen el 15 i la té Nacho molt bona, per a poder dominar-lo, i ahir no, la erra també un poc, i ahir veiem com Jesús no perdona i pega una pilotada molt forta cara a l'escala. No han aprofitat aquest punt d'inflexió del 15, que és quan estàs patint, i tornes a dominar. Exacte, és el moment. A més, tractes que jugar el tot per el tot, perquè les forces ja van minvant. Estem a dos. De Palma, Nacho. Juga per davant, de bo de braç, Marc. Que no resten a força per a poder creuar molta canxa. Val, i 30 no batre, quarta pilota de partida. Va creixent la pilota, Nacho pensa que està al seu, està col·locat ben a ella, però l'altre va pujant, i l'última se queda descol·locat. A punt de fer-se 15, eixa ferida, però l'ha pogut jugar José Salvador, carregant Jesús. José Salvador l'aguanta com pot. Eixa bota es pot complicar. En l'esquerra per dalt li entra Marc. També d'esquerra Nacho. Pilota molt alta, toca sostre, es queda plantada. A veure Jesús si se la juga. La pica de muralla. Bé, arriba Nacho defensant-la. Torna a carregar el de Silla. La volea de José Salvador. Una vegada més, Jesús la deixa suau damunt de l'escala. Moment ara per a qui puga tractar de prendre la iniciativa. José Salvador, la pilota va pel mig. L'aguanta Jesús. La torna a deixar damunt de l'escala. Ara, com si fes el Dau, se'n va fins el 2. La feta a mitja mà, carrega Jesús. Nacho es desplaça. Des del 7 i mig, Jesús. Nacho, que vol dominar, intentar-ho almenys. Entra Marc a l'aire. Nacho, la pica sobre la muralla, baixa recta. Jesús, a veure com baixa, baixa neta. La volea de Nacho la vol cosir entre mà i paret. A l'esquerra, juga Jesús, bota. Bo de braç. José Salvador, la demana Marc, se la juga. Que bé l'alçada, José Salvador, perquè la pilota venia lluenta. Venia lluint. Ahí està la volea des del 9. De Palma,
entra Nacho, el 15 altra vegada, etern, la pilota que va, rebota Col, José Salvador, se la juga, ràpid el rebot de Tic-Tac, Marc la pica sobre la seva muralla, Nacho de volea, la baixa Jesús, i ahí s'acaba el 15 i la partida altra vegada en un gran intercanvi, 60-35, victòria de Marc i Jesús, Fred, en una partida en la que hem tingut aquest moment del parcial de 7 jocs per cap en el que l'equip blau no ha estat, podríem dir, a l'altura, però la resta ha estat igualadíssim. Sí, la partida ha sigut... els jugadors és el que han vist a l'última hora, no? El que passa que n'hi ha un moment que l'equip blau se'n va un poquet de la partida, dominen amb moltíssima confiança els roixos i marquen la diferència. Freddy, 36 gols, 1-35... Quina manera d'acabar la final amb el 15 més llarg. Sí, bueno, sí, demostra que la partida està igualada. Sobre estar ara en 5 xocs, 4 xocs de avantatge, pues estaven jugant exactament igual. Jo crec que la partida està molt bé feta, molt igualada, però merescuts guanyadors. En este cas, tant Marc com Jesús, que han fet una partida extraordinària, els dos jugadors, molt igualada. Llevant els 3 primers xocs, que pensa que no han eixit al 100%, però quan una vegada s'han acoplat, pense que bueno, l'han fet una partida quasi perfecta. Podríem dir, les poques errades que ha fet Marc, les ha concentrades en els 3 primers jocs i a partir d'ahir ha estat un espectacle. Jesús també, vull dir, els dos. Els dos, jo per a mi els dos, no podia dir un més que un altre. No? Els xocs que han fet tant José Salvador com Nacho perquè és el que estàvem comentant, perquè són 15 llarguíssims i perquè estan en un gran nivell de joc i poden fer-los, no? Però no els han ficat, sempre els han ficat cars, sempre els ha costat molt de trencar un 15 un joc. I hem tingut aquest moment, aquest badall en el que s'ha perdut l'equip blau de 7 jocs consecutius on no han estat capaços de mantindre el ritme que sí que l'equip roig ha tingut durant tota la partida. Sí, l'equip roig és que està molt igualat, aquesta confiança d'anar davant també. Mira que en un principi no ha passat, però una vegada igualat a 15 s'han vist que podien guanyar, anant davant tota la partida i això és una molt de confiança. Mari Carmen Montes està amb Jesús, que cada setmana guanya un campionat. Així és, molt bona despedida, Jesús. Enhorabona per este nou títol. Gràcies. Feia 7 dies t'entrevistàvem com a campió del Trofeu Generalitat Valenciana d'Escala i Corda i ens trobem amb una partida nova, una altra final, un altre títol. Com et sents? Pues la verdad es que muy contento, ¿no? Creo que he hecho un mes bastante bueno, llegando a 3 finales y ganando 2 de ellas, ¿no? La verdad es que muy contento. La partida d'inici es planteja complicada amb 3 xocs de rivals, però heu aconseguit ni més ni menys que 7 xocs consecutius. Quina ha sigut la clau per a capgirar la situació? Mira, no perder la confianza. Al principio Marc no se encuentra cómodo, me dice que no se encuentra cómodo, hace lo que puede, ellos empiezan muy bien y nada, hay un momento que le digo que tranquilo, que poco a poco nos vamos a coger y así ha sido. Qué importante es esa parte psicológica, ¿no? Sí, sobre todo en estas partidas. Hoy en día, que se te vayan 3 o 4 juegos no tiene nada que ver. La partida es muy larga y si estás en confianza, pues eso, remontas. I amb aquesta confiança ja imagino que estareu pensant en la Copa Diputació, en este cas jugarà Sant Solo tercer, representant l'equip de la ciutat en la que estem, de Vila-real. Com veus aquesta nova competició que està ahí al girar? Bien, pues con muchas ganas. Creo que tenemos 2 semanas para entrenar y nada, muy contento. Juego con Kiko, yo con Kiko juego muy a gusto. Está cogiendo bastante bien, está bastante bien de forma ahora y creo que somos una pareja bastante fuerte. Moltíssima sort per aquesta nova competició i de nou enhorabona per este nou títol. Muy bien, gracias. Estava dient Jesús, Marc al principi no estava còmode, ho apuntaven nosaltres que les errades les havia concentrat, estaven llegint les estadístiques i òbviament ens ho ha descobert, que Marc no estava a gust. Ahí estan les estadístiques de la partida, 33 gols guanyadors, 16 errades no forçades i per part de l'equip blau, 22 gols guanyadors, 14 errades no forçades. Ahir la diferència de cols guanyadors s'ha disparat en aquests 7 jocs consecutius que aconsegui l'equip roig. Sí, després la partida molt igualada. 15 és molt disputats i ahir es veu la igualtat dels equips. Però bueno, en una final, la confiança que comentava Jesús, no? És ficar tranquil·litat, no passa res, anem jugant, estem bé per jugar, hem arribat a una final perquè estem bé i la partida va avançant. Mari Carmen,
Marc, que ha estat excels, ha començat una miqueta més fluix, però ha acabat excels. Ja el tinc així amb nosaltres. Marc, bona vesprada, enhorabona pel títol. Moltes gràcies. Ens comentava el teu company que has començat la partida un poquet incòmode, que per això vos ha costat enganxar-vos, però després 7 jocs consecutius heu aconseguit. Sí, la veritat que m'has trenat un poquet, és un trinquet que tinc molt tocat, si fora un poquet desconegut encara, però al ser un trinquet tan tocat que tinc, m'has trenat a no acoplar-me al rebot, ni al down, ni res. Hem tret la pilota nova i ha sigut quan he començat a estar un poquet més a gust, hem començat a jugar els dos millors del que estàvem jugant, jo sobretot, l'he pogut acompanyar, i bueno, al final pues, hem pogut guanyar i fer el recorregut sense que m'ho fessin algun xoc en contra, perquè estava malament al principi. Teniu rivals molt complicats, a més José Salvador també és un jugador expert en esta canxa. Sí, tant José Salvador com Nacho són, crec que s'han criat així pràcticament en el trinquet Vila-real. Sabia que va ser una partida molt dura i ha sigut així, encara que ha sigut un poquet rara la partida primera i després nosaltres i després ha estat ahir. Però sí, és un trinquet que tenim molt tocat i que juguem moltíssim en este trinquet. Este títol és una molt bona manera d'acabar esta temporada estival de pilota. Sí, la veritat que sí, hem jugat uns quants trofeus ara seguits, hem acabat guanyant este i un poc de motivació ara que comencem la Copa i amb ganes de començar la Copa. Una Copa que jugaràs amb Tomàs Segon, representant al teu poble, a Montserrat. Sí, represento des de fa uns anys al poble de Montserrat, que estic molt agraït. I, bueno, és un company que no sol jugar molt, ve ara també molt bona trajectòria, guanyar la Lliga, guanyar la Copa de Votació també l'any passat, ha guanyat també algun trofeu d'estos d'estiu i bueno, que continuï així i jo que el puc acompanyar també. Moltíssima sort i segur que ens veiem en aquest camí. Gràcies i enhorabona pel nou títol. Gràcies a vosaltres. Pel que comentàvem, Freddy, Marc, en els tres primers jocs ha fet només un colp guanyador i a partir d'ahir, en tots els jocs, ha tingut dos, tres, un... És a dir, ha estat el més regular en diferència de la partida aconseguint colps guanyadors en cada joc. Sí. Bueno, com ell comentava també que el tema de la pilota nova és com si fos una nova oportunitat, no? És com un canvi de ritme i ahir jo penso que ahir és quan han marcat la diferència. Hem agarrat la pilota nova, han trencat aquest primer xoc, el segon no la agafa la nova José Salvador, que crec que ahir s'equivoca, i bueno, tornen a fer, i ahir és quan ve ja la tranquil·litat de dir bueno, estem per a jugar, podem guanyar. No? I clar, per part dels blaus, a partir del sisè joc, Nacho ha tingut un 8, en el que ha tingut un col guanyador només en l'últim joc, i també José Salvador, que portava una regularitat en els 5 primers, ha baixat una miqueta. Sí. I aquesta és la diferència, aquest és el forat, no? Que la distància de 7 jocs que s'ha fet amb eixe parcial, que ha permès la victòria al remat de Marc i Jesús. Tenim per davant una competició professional apassionant, comença la Copa de Diputació, així que veient el nivell dels jugadors, gaudirem molt. Mari Carmen Montes, la setmana que ve el que gaudirem és de les tres parets. Canviem de modalitat i estarem a la final del trofeu Diputació de València de frontó, que es jugarà al Musafes, al frontó José Ventura. De moment no sabem qui seran els protagonistes, però estarem ben pendents per saber qui es proclama campió d'esta nova edició. Serà diumenge de matí a les 12. Gràcies, Mari Carmen. Freddy, gràcies pels teus comentaris, com sempre. A vosaltres. I gràcies a vostès per l'atenció que ens han parat i pels comentaris que contínuament ens arriben a través de Twitter. Ha estat un plaer. Com sempre, ens ha parlat Joan Tur en nom de l'equip d'Eva de Bo. Serà fins la setmana que ve. Que passen una bona vesprada. L'enhorabona a Marc i Jesús, campió del trofeu Diputació de Castelló d'Escala i Corda. Adéu.